quan celebràvem la cassoleta, que sempre hem anat allà a la serra, i allí m'ho passàvem molt bé, i portàvem un cabasset, portàvem la cassoleta que ens preparen les mares, i una botelleta d'aigua, i un turrón de Viena, perquè entonces així no venien plàtanos, ni n'hi havia Coca-Coles, ni n'hi havia cap de Fanta ni res. I quan acabàvem, me'n venien a trobar tot al poble, en companyia de les mestres, que anaven sempre els mestres, i arribem al poble, i entonces Estila va anar a pegar volta a tirar carnestoltes. Nosaltres tocàvem perquè ens obrien les portes, les dones, i quan obrien, pum, tiràvem una botija vella, un cànter vell, i això eren carnestoltes. És una tradició que mai estic acabant maricant-me'n. No. Nosaltres ho hem viscut de xicotetes i hem acabat allí sempre les cassoletes. Que curtet el trobàvem. Ai, sí, el bé que mos ho passàvem allà. Molt bé. Allà al riu Grau, te'n recordes? Sí, allà al I si riu Grau i mos assentàvem en terra. Ah, clar, en terra. Ai, que bonic. Au, i el pes, i el cochirito. Sí, tot. Te'n recordes tot? Que bonico. Sí. I anaven dos xiquetes agarrades. I mos anàvem allà en un llaç blanc ahir que mos va posar la mestra cantant. Papá, si me deja usted, papá, si me deja usted. Que seguisquen Anant la tradició de nosaltres. de les cassoletes. Sí, Ara que nosaltres ho vam passar molt bé, clar, s'ho passen més a esperem mi. que els xiquets S'ho ho passen. seguisquen i que no s'acabe mai la tradició de les No, no. cassoletes.